Benvinguts, com ja us ha dit el Juanjo, en aquesta sessió. Jo suposo que més o menys tots coneixeu el que som els del POU, però si algú aquesta vegada s'ha afegit a través d'alguna informació que li ha arribat, doncs us volem explicar exactament qui som. Som un grup d'estudi que ens dediquem bàsicament a la conservació, la difusió i l'estudi de la història i el patrimoni dels barris d'Horta-Guinardó. Vàrem iniciar la nostra activitat pública, amb gent, més enllà de les nostres reunions, el 2010, amb un seguit de passejades per cadascun dels barris del districte. Al desembre de l'any següent, el 2011, vàrem publicar la primera revista del POU, que en l'actualitat ja n'hem publicat 10. Aquest últim desembre vam publicar la número 10. I com he dit abans, doncs des del 2017 vàrem començar a fer tertúlies que les hi vam titular els dimecres del POU. Normalment són el tercer dimecres de cada mes que fèiem aquestes tertúlies presencials. Degut a la pandèmia, ens hem vist obligats a intentar fer aquesta mateixa tertúlia que fèiem presencialment d'una manera virtual, que és el que estem fent avui. A part d'això, de les tertúlies i de les passejades i de la revista, hem fet moltes altres activitats, com són, per exemple, exposicions, hem fet diverses exposicions, hem col·laborat amb diferents entitats i persones a l'hora d'organitzar activitats al voltant d'aquestes iniciatives. Això serien, bàsicament, els nostres eixos, fonamentalment. Potser el que actualment ens dona més a conèixer és la revista. Només a tall informatiu volia comentar-vos que del darrer exemplar, el número 10, ha sigut un èxit i n'hem publicat més de 800 exemplars que en aquests moments estan exhaurits. És a dir, hem vist superats les previsions i inclús la difusió que tenia fins ara la nostra revista, de la qual cosa tots els nostres amics, lectors, donem moltes gràcies. La sessió que ara iniciem d'aquest dimecres del POU en xarxa està dedicada al treball de les bugaderes, un dels treballs més significatius o emblemàtics d'Horta i la Clota a les èpoques de finals del segle XIX, començaments del XX. Farem una especial referència a una bugadera que es deia Bonaventura Oms, que bàsicament va viure a la segona meitat del segle XIX i va morir el 1907. Va ser una bugadera de la Clota, de la qual les seves successors, la família, la seva filla, que ja és morta, acaba de morir, la neta, la besneta, tenen molts records de com va anar d'aquest treball que va fer de bugadera i conserven imatges i records. Per tant, serà una xerrada interessant vinculada també a una persona concreta. Només us voldria informar que tenim previst en els propers mesos, el de maig i de juny, fer noves sessions del dimecres del POU. La primera serà el 19 de maig i la segona el 16 de juny. Ja us informarem properament dels temes que tractarem i de com funcionarà, que serà molt similar. Si fos el cas de que s'hagués ja suprimit els confinaments i les condicions actuals i les poguéssim realitzar de nou d'una manera presencial al Mas Guinardó, com havíem fet fins ara, també us ho notificarem i així ens veurem d'una manera més àgil que no pas com d'aquesta manera que fem ara. Feta aquesta presentació, jo dono la paraula a la Carlota Jiménez, que és la presidenta de la nostra entitat, perquè ens expliqui el tema de les bugaderes i de la Bonaventura Oms, que és el tema d'avui. Moltes gràcies a tots. Molt bé, bona tarda. Doncs, de fet, aquesta sessió d'avui estava preparada pel mes de març, exactament el mes de març de l'any passat. I res, ens va venir de poquíssim de que vam haver d'anul·lar-la. La vam presentar precisament per contribuir als actes que s'havien de fer al Mas Guinardó pel Dia de les Dones. I llavors, doncs, per això és una activitat de les dones que van creure molt adient i d'aquesta manera semblava que podríem treballar amb aquesta qüestió. Primer de tot, no sé si s'ha connectat la Mercè Cantos. En tot cas, després, al final,
perquè és la persona, és una de les persones, la seva mare també, que ens han cedit tota la documentació i tota la informació del que explicarem sobre aquesta bugadera. En tot cas, després ja ho acabarem ja ho esbrinarem. La Mercè López i la Mercè Cantos es van posar en contacte amb nosaltres perquè s'ha parlat molt de les bugaderes d'Horta i la Clota, s'ha parlat força, s'han fet algunes publicacions, alguns treballs, i n'hi ha hagut tantes que elles es planyien de que la seva besàvia i rebesàvia, ens n'anem a unes quantes generacions enrere, doncs no haguessin sortit. I llavors vam dir, doncs mira, farem un dimecres del Pou amb la documentació que ens heu passat. Llavors, inicialment, farem una petita exposició de la feina de bugadera fins a meitat del segle XX a Horta i la Clota. Fins a meitat del segle XX eren imprescindibles en els llocs rurals, però també en les zones urbanes de la perifèria, el que es tingués un pou. En aquest cas, aquesta fotografia és un lloc autèntic, concretament és casa meva, és el carrer actualment el carrer Pedrell, número 9, i és fa més de 100 anys el meu avi, doncs els meus avis van comprar aquest terreny. Simplement és per il·lustrar que de seguida el primer que van fer va ser fer un hort, cavar un pou, aquí es veu a la Corriola, i tenir un safareig i una petita barraqueta per les eines quan hi venien a treballar. Llavors, això que era la perifèria, o sigui, això no és rural, evidentment és la perifèria urbana, però era en aquells moments no hi havia una xarxa adequada d'aigua i tothom havia de tenir, doncs, a ser possible, un pou per poder construir una casa. Les bugaderes, o sigui, la dona sempre havia hagut de compatibilitzar, actualment encara es dona amb força grau, la feina de casa i la feina remunerada o d'ofici. Les bugaderes que rentaven la roba aliena, en el cas d'Horta i la Clota, i en alguns altres llocs, però ara ens dediquem a aquest espai, van sorgir per la manca d'aigua suficient a la ciutat i perquè hi havia un concepte en aquell moment, a meitat segle XIX, que ja començava a ser important, la necessitat d'higiene i una classe de gent benestant que podien pagar perquè els rentessin la roba. L'aigua abundant era imprescindible per rentar la roba. En zones rurals, doncs, es podia rentar el riu, en un lloc que hi havia aigua, però, clar, les zones urbanes, doncs, el primer que es va fer ja fa molts anys era un safareig públic. En general, quan hi havia un safareig públic, doncs les dones anaven a rentar allà i una forma de rentar era a cops, perquè la pala, que era un estri imprescindible per rentar d'aquesta manera, doncs servia per donar cops a la roba i poder extreure la brutícia. Rentar la roba era una feina molt feixuga. Abans d'existir les màquines de rentar, per descomptat. Cal tenir en compte que en aquells temps, quan es rentaven les robes a mà, les robes eren extremadament pesades. Eren robes de cotó, robes que eren molt gruixudes. Suposo que tothom ha vist els llençols aquells antics que eren molt gruixuts i, per tant, era una feina que fins i tot requeria força física i les dones havien de donar els cops amb aquestes pales. No existien els detergents que ara es poden tenir i l'aigua calenta només era per segons quin tipus de roba. S'havia de rentar, bàsicament, amb aigua freda molta part de roba. Les mans de les bugaderes
s'omplien de panellons i clivelles. Era molt corrent que les dones tinguessin les mans molt clivellades. Llavors, no sé si us heu fixat, però en zones d'horta, i la Clota, per descomptat, amb jardins, que ara són jardins, hi ha molts llimoners. Llavors, ja fa molt de temps, la senyora Maria de Ca l'Eudald del carrer Llobregós, que aquesta senyora encara viu i encara pot explicar moltes coses, va ser la que em va explicar que els llimoners es tenien allà a l'hort perquè així les dones sempre tenien llimones a mà per poder suavitzar una mica les clivelles de les mans. El safareig, comentava fa un moment, que era importantíssim. Això és dels anys 60, o sigui, gairebé 70, va sortir és un article que va sortir a La Vanguardia, i és curiós perquè el dibuix de l'esquerra de tot, hi ha un dibuix que es va fer que posa joven la bandera de Horta. Llavors, aquí els safareigs evidentment es posaven on hi havia més quantitat d'aigua. A Horta i a la Clota per això no hi havia safareigs públics. Vull dir, tots eren safaretjos, això és un exemple de safaretjos de diferents llocs, ara no recordo el lloc, però no cal, que uns eren amb teulada, els altres eren més a l'aire lliure. Era una zona on les dones es trobaven per poder rentar. A Horta i la Clota no hi va haver mai safaretjos públics. El safareig era principalment la majoria a la vora de l'hort, on hi havia el pou, evidentment, i clar, un exemple, a veure, això, un exemples molt clars que se n'està parlant molt últimament, al carrer Aigua Freda, és on es veu l'exemple que abans d'entrar a l'hort hi ha el pou i al costat mateix el safareig. De fet, aquí al carrer Aigua Freda mateix, hi ha aquest gran pou que veieu aquí a l'esquerra, que té diferents espais perquè hi havia la manera de distribuir la roba a l'hora de rentar-la, de manera que hi havia l'aigua quan es tirava, es rentava la roba. Més endavant explicaré una mica el procediment el procés de com es rentava la roba. En el cas dels safaretjos aquests que tenien diferents espais, es rentava la roba o sigui, primer es rentava per una banda, després es vendia per l'altra, es tornava a rentar, es posava blauet, perquè en el moment que es feia això ja no servia, ja no hi havia la manera de rentar més tradicional que explicaré ara. I aquí hi ha un safareig d'aquí que diu safareig desaparegut del barri de la Ciutadella, que aquest safareig, per desgràcia va desaparèixer tot, estava a l'entorn del que ara s'anomena la Torre del Moro, que ara fa una mica de pena de la manera que està. Tot aquell entorn era un barri que en deien de la Ciutadella, però no perquè hi hagués una ciutadella, sinó perquè suposo que era dedicat a la població de Menorca. I aquest safareig era un dels safaretjos en els quals es veu tres llocs per poder rentar, perquè en molts casos hi havia diferents dones, jornaleres d'una dona que era més empresària, que les llogava per poder rentar més roba i així poder tenir més guanys. En aquest cas, Can Peronet és una casa que encara existeix al camí de Sant Genís, a la Clota, i aquesta, si no recordo malament, es deia Àgueda Samsó, una de les últimes bugaderes que va estar rentant fins a l'inici dels 80. Tenien un safareig a fora i un safareig a dins, que aquí ja es veu una mica més modern tot, perquè, clar, va rentar fins als anys 80, ja hi havia el plàstic, els cossis de plàstic i tal. Per tant, Can Peronet també era una de les bugaderes que va haver-hi a Horta.
Llavors, la qüestió de fer la bugada, tradicionalment era un procés que servia, doncs, que hi havia diferents fases. Primer es feia un rentat a mà amb sabó, després la roba es posava en el bugader que tenia un forat a la part inferior. En aquesta il·lustració es veu el bugader amb la roba que s'està posant per dalt i llavors a sota té el lloc on surt l'aigua. Es posava dalt de tot un saquet de roba ple de cendra, que quan es tirava l'aigua bullint feia un efecte de cloració similar al lleixiu. I és el que tradicionalment s'anomenava lleixiu, no pas el lleixiu que tenim ara, que és d'àcid clorhídric, em sembla que és, si no és igual, però que això era amb cendra de llenya cremada. Llavors això passava a l'aigua, filtrava un primer rentat, queia l'aigua a la part de baix, que sortia per l'inferior del cubell, i aquesta mateixa aigua es recollia, com es veu en aquest perol, en aquesta olla, aquesta mena d'olla, i es tornava a tirar una altra vegada la roba amb aigua calenta. Això es tenia sempre a mà un foc, una fogaina amb aigua, fins i tot, doncs, em sembla que més endavant en el procediment que s'explica de com anava això, ja a la matinada ja hi havia, que això intervenien bastant els homes perquè a vegades s'havia de fer força i tal, ja hi havia una gran olla amb aigua per tenir aigua calenta contínuament. La fogaina sempre estava encesa i, per tant, doncs, s'anava fent. Llavors hi havia, en aquest cas, el cossi com a estris de bugada, hi havia el cossi bugader, el cossi de zinc, que aquest l'hem vist ja els que som ja una mica grans, i el cove de la roba de vímet, que era el que es feia quan es recollia la roba neta per poder estendre. Això és una manera tradicional ja molt antiga de com es feia, quan no hi havia blauet i altres coses que després es van incorporar. En aquest cas, els estris i atuells per la bugada eren cossis, que s'anomenaven. Podien ser un cossi ovalat, un cossi rodó més alt, de zinc, tots, i després també hi havia un gibrell de terrissa, que aquest gibrell, alhora que servia també per roba, també servia per rentar plats. Jo recordo haver vist fa molts anys, en llocs sobretot rurals, que la gent rentava amb aquest tipus d'estri, rentava els plats. Aquesta fotografia, que no és d'Horta, però es veu molt bé aquesta dona que justament porta per rentar la roba, que devia portar aquí roba, d'aquests cossis, d'aquests gibrells que són de terrissa. En principi, atuells que per la bugada, també hi havia el picador, que ja l'hem vist abans, el sabó, que això quan volíem fer aquesta sessió presencial, teníem un sabó fet de debò, d'ara, fet per algú que el va fer de manera artesanal, que el sabó es feia amb greix animal, amb greix vegetal i sosa càustica. Era la manera que en aquell moment els sabons que es feien servir eren d'aquesta mena, perquè no hi havia sabó fet de manera industrial. Més endavant es va introduir l'anomenat azulete en castellà, blauet en català, que les persones que tenen una edat recordaran que això era blau, però encara que sembli un contrasentit, es posava un cubet d'aquests de blau, de blauet d'aquest, amb l'aigua, amb l'última aigua d'esbandir. I això feia la roba blanca d'un blanc molt més lluminós i molt més destacat. Aquí es pot veure
un gibrell amb aquest sabó que es feia de manera artesanal, i en el cas que es rentés roba en un lloc on no hi hagués espai per poder restregar la roba, hi havia aquesta mena de, no sé exactament com es diu, però que es podia fer fins i tot les dones rentant al riu o rentant en un espai on no es disposava del lloc per poder restregar la roba i poder treure la brutícia. També hi havia el cove de vímet i les agulles d'estendre de fusta. No n'hi havia d'altra mena. La roba, evidentment, es necessitava sol i aire per poder que quedés la roba seca. De fet, les bugaderes d'Horta i la Clota utilitzaven més que terrats, que en algun cas també hi havia terrat, evidentment, a la part més interior del nucli d'Horta, que no tenien un hort més a la vora, doncs ho estenien al terrat, però en el cas d'Aiguafreda, que tenien l'hort allà a la vora i en altres espais de la Clota, doncs ho estenien en l'hort. Fins i tot, a vegades, ho estenien per sobre de la vegetació o del lloc on podien estendre-ho a terra sense que s'embrutés. La pluja era temuda per les bugaderes, perquè, clar, se'ls podia espatllar la feina com que hi hagués una pluja que, lògicament, de vegades havien de tornar a rentar la roba. De fet, ara farem un breu periple de la feina de les bugaderes d'Horta. Com veieu en aquest mapa, que no es veu excessivament, perquè ara tampoc el puc ampliar, segurament es podria, però hi ha prou que fem de fer-ho així, perquè si no se'm desmuntaria la cosa. Com veieu, això d'aquí dalt, aquí tenim Horta, i llavors les bugaderes baixaven per la banda de la... Ai, perdó, que me n'he anat. Disculpeu. Aquí, això era la Riera d'Horta, que llavors era un lloc que era riera i alhora camí d'Horta. Quan no plovia, era el lloc on passaven tothom, bugaderes i tothom. El que és això verd, el camí verd, ara us ho comentaré. Doncs baixaven per la riera, arribaven per aquí, ja arribaven a la zona que ara és els 15, llavors ja anaven baixant. Per aquí, doncs, a veure, m'he anotat aquí un parell de coses. Aquí, doncs, ens n'anem al que era a veure, el carrer Garrotxa, em sembla que és més o menys per aquí. Jo tinc un mapa, un plànol, però és molt més augmentat. El carrer Garrotxa, tothom que sigui del Guinardó, i suposo que encara que no, doncs es coneix, està per allà a la vora de la plaça Maragall. És l'únic tram que hi ha del camí d'Horta antic que venia de Barcelona. Després ja va ser el passeig Maragall. Llavors baixaven aquí el Clot i ja anaven passant pel camí d'Horta del que passava llavors. En aquest cas, aquí es baixava per aquí, aquí al Coll de la Salada, aquí hi havia una creu de terme del Coll de la Salada, molt antiga, es creuava amb el Camí dels Enamorats, que és aquest d'aquí, que anava cap a Sant Andreu i Sant Martí, i llavors ja baixava i entrava aquí a la part ja a la Barcelona emmurallada, on hi havia la Porta Nova, que era allà on ara hi ha aproximadament, allà on hi ha l'Arc del Triomf, aquella zona que llavors quan hi havia la muralla hi havia la porta que s'anomenava la Porta Nova. Llavors les dones tenien un periple de tot el seu procediment de rentar roba. Habitualment baixaven per aquest camí i a recollir anaven a la plaça, el que ara és la plaça Nova, allà a prop de la catedral, que hi havia
una posada, que en deien a prop de la Canonja, que era on es recollien totes, era el punt d'unió de poder repartir la roba neta i recollir la bruta per la setmana següent. Recollir les cases de la roba bruta. Les dones, si podien pagar un carro, els farcells de roba els portaven un carro, però de vegades no podien pagar-lo i havien d'anar a peu. Tot això, aquest recorregut de 6-7 quilòmetres, el feien un parell de vegades a la setmana, amunt i avall. Llavors, quan arribaven a casa, separaven la roba amb més o menys bruta, i si no duien lletres, que normalment la roba de la gent una mica més benestant, totes tenien les seves lletres dels cognoms, dels noms, posaven una marca amb fil de colors per poder diferenciar les d'una família de l'altra. Rentaven per separat a mà, amb sabó, la primera roba, que era més neta. Després la que estava una mica més bruta i després la més bruta. Feien servir el picador, tal com comentàvem abans. Després calia blanquejar la roba, que ja amb aigua calenta, una mica com havíem parlat abans, però ja ho feien ja una mica més modern, ja no feien lleixiu amb cendra, això ja més modernament, diguéssim, ja al segle XX, tornaven a rentar, esbandir i posaven el blauet. Escórrer i estendre la roba a l'hort o al terrat. Es buidava el safareig cada vegada que feien una rentada i no ho podien fer abans de les 9 del vespre perquè ho tenien prohibit. Allò, consultant documentació de l'Ajuntament, l'antic Ajuntament de Sant Joan d'Horta, és molt freqüent les denúncies que hi ha perquè l'aigua bruta que corria pels carrers era un desastre perquè feia pudor i la gent es queixava. Llavors, un cop seca, plegaven la roba, passaven comptes amb la jornalera, suposant que fos una bugadera que tingués jornaleres, separaven la roba per la clientela, la tornaven a posar als sacs, carregaven els sacs o el posaven al carro, si era el cas, i una altra vegada tornaven a Barcelona, el dissabte es pagava les bugaderes que havien ajudat a les bugaderes que eren empresàries i anar i venir, fins i tot en els últims temps hi va haver les bugaderes que podien agafar el tramvia, perquè clar, el tramvia es va inaugurar a Horta el 1901 i encara hi va haver-hi bastants anys que les bugaderes encara feien la seva feina. Llavors, feta una mica aquesta passada molt per sobre de la qüestió de les bugaderes, ja entrem en el tema pròpiament de la bugadera Bonaventura Oms. Bonaventura Oms va ser una bugadera de la Clota, nascuda el 1840 i va morir el 1907, i es va casar amb Cebrià Casas, graner. Ell era boviler, tenia un petit forn de totxos, era molt corrent a Horta, perquè mirant documentació es veu bastant sovint, que hi havia parelles, matrimoni, que eren ella bugadera i ell boviler, que treballava en una bòbila. Podia ser que treballés en una bòbila una mica important per a un altre empresari, o podia ser que ell mateix es feia amb un forn, només d'ell, els totxos i les teules, que llavors hi havia, en aquest temps ja hi havia molta demanda per construcció. Van tenir diversos fills, em centraré només a la Mercè Casas. La Mercè Casas era la filla petita que va ser la que la veurem ara després en una fotografia, nascuda el 1877 i va morir el 1961. Va ser la que la va succeir com a bugadera. Era molt corrent que de les mares a les filles continuessin la professió. De fet, era sempre
més que professió, una activitat que es feia complementària a tota la feina de la casa. És a dir, per ajudar a l'economia de la casa, les dones feien aquesta feina de roba dels altres. En aquest cas, la Mercè Homs es va casar amb Pere Corcoll. Pere Corcoll, aquí faig un incís, aquí passaré per sobre una mica la qüestió de la família, però si algú vol ampliar una mica més la història d'aquesta família, en el POU número 9 va sortir un article on hi ha tot això molt més ampliat. El Pere Corcoll, ara me'n recordo de memòria i per això ho comento, va ser un home que treballava de paleta, hi havia molts paletes a Horta també, era molt corrent haver-hi paletes, que va treballar en la construcció de l'Hospital de Sant Pau. Segons indicis, i a més amb una foto que es veu ella a l'Hospital de Sant Pau, va treballar quan es va posar el rellotge del pavelló de l'administració al rellotge principal. Tanco l'anècdota. Llavors, Mercè Casas i Pere Corcoll van tenir 4 fills. El noi, el nen, més aviat, va morir molt jovenet, i amb 8 anys, 8-9 anys. Llavors hi va haver-hi la Mercè, la Quimeta i l'Antònia Corcoll. O sigui, l'Antònia Corcoll és la persona que segueix la línia d'aquesta genealogia. Les 3 germanes, hi ha la qüestió anecdòtica que per qüestions de que els cognoms, de vegades això ho veiem molt en documentació antiga, que es veu que els cognoms, segons qui escriu en un document d'una manera i en un document d'una altra. Les 2 germanes, Mercè i Quimeta, es deien Corcoll, amb Y. En canvi, l'Antònia li van posar Corcoll, i així van continuar. És a dir, 2 germanes s'escrivia d'una manera i l'Antònia Corcoll d'una altra. L'Antònia Corcoll és l'àvia, la mare, la mare i l'àvia de la Mercè Cantos, que són les 2 que ens van proporcionar aquesta documentació. I l'Antònia Corcoll, aquí ja la qüestió de bugadera ja s'ha acabat, ella ja no ho va ser, ja va continuar un altre tipus de feina, i va ser la persona que va morir no fa massa, amb 100 anys. Això m'ho va comentar la Mercè Cantos quan m'hi vaig posar en contacte, i és una persona que és l'Antònia Corcoll, que gràcies a ella, al haver recollit tota la documentació i les fotografies i tot, que ha pogut ser que es pugui fer una història bastant completa d'aquesta família després de 4 generacions. Aquí és un document una mica com a exemple, un document del matrimoni de Cebrià Casas i Bonaventura Homs. Normalment tenen diversos documents d'aquests, de casaments de la família d'aquests, en aquest cas és 1860, que és curiós perquè dalt de tot explica una mica ella, les característiques d'ella, i a sota hi ha tota la parrafada en llatí, que suposo que diu tota una sèrie de qüestions que suposo que és com una fórmula, i es van casar el 1860. En aquest cas, aquesta senyora i aquest noi, ella és la Mercè Casas, amb el seu net, fill de la seva germana Quimeta, al carrer Rivero, als anys 50. El carrer Rivero encara existeix el carrer, però estava més que res aquest barri de la Ciutadella que va desaparèixer. La Quimeta Corcoll amb un carreró de la casa del carreró de Cal Iglesias. De fet, la Mercè Casas, com he comentat abans, va seguir la nissaga com a bugadera. Era la filla petita i llavors va continuar amb aquesta feina.
les tres filles, la Mercè, la Quimeta i l'Antònia, van viure la guerra. I la Mercè, justament, amb un d'aquells tocs de queda que no van observar de manera adequada i consoldat, la van matar allà mateix, a la clota. L'Antònia Corcoll, en aquest cas el 1940, quan era una noia jove, és la senyora que ara va morir amb 100 anys, doncs és la persona que ha transmès, com he comentat, tota la documentació que ara puguin tenir la família. La Mercè López, que doncs, en aquest cas era una noia jove, amb la Mercè Casas, que era la seva àvia, als anys 50 a la casa del carrer Rivero. En aquest cas només em queda una cosa a comentar, però ja és una cosa posterior a la qüestió de les bugaderes i llavors ara potser preguntaria si la Mercè Cantos s'ha connectat o no. Més que res perquè llavors potser li preguntaria alguna cosa o no. Sí, estic connectada. Ah, perfecte. Molt bé, molt bé. No, és que hem comentat al principi que com que inicialment no teníem previst si et connectaries... La teva mare s'ha connectat també? Bueno, està per aquí, sí. Ah, vale, no, d'acord. No, més que res, suposo que ja ho ha seguit tot. Aquí hem fet una cosa molt esquemàtica i hem fet una petita arbre genealògic i tal. Estaria bé que tu... La faig venir a la meva mare, la faig venir. Sí, i tant, i tant. I tant que sí. Hola. Hola, molt bona tarda. Si vosaltres ens podríeu allargar una mica més l'explicació de coses que he comentat així per sobre. Ho ha fet molt bé, molt bé. No, ja. Però vull dir que vosaltres anecdòticament que pogués, jo que sé, alguna cosa, sobretot de la vostra mare i àvia, que per cert em vas comentar, Mercè, que va morir fa poc, oi? Ja va arribar a complir 100 anys. Sí, ja. Ara compliria 101, ja. El 5 d'abril hagués fet 101. Déu-n'hi-do. Però va morir ara el 14 de gener, va morir. Ja. No sé, podeu explicar alguna cosa d'ella, sobretot d'ella, perquè clar, de la Bonaventura Oms ja sabem que poca cosa, perquè ja és molt enrere i ja poca cosa més sabeu. Però no sé, de la teva àvia i mare, alguna cosa podeu explicar d'ella, sobretot d'haver recollit, haver tingut perquè no tothom ho fa, de guardar fotografies i documentació, són coses antigues i que no val la pena, i ella doncs ho ha fet, no? Sí. No, l'únic és que ara en aquest moment aquella senyora, noia, que es diu Elvira Cirera, sí. Aquesta és cosina de la meva àvia, dels Oms. És família. Sí. La que té el museu, diguem-ho així, de la Lilian... De la Vivian Leigh. Sí. Aquella és un Oms també. Clar. Però aquella... Clar. Ella sembla que havia sigut la mare o àvia també bugadera. Vostès em sembla que hi tenen en el Pou un article d'ella fa temps. No, d'ella nosaltres no en vam fer cap, però per qui no ho conegui, la Mercè es refereix a una senyora que viu al carrer Sant Pere Miquel i que es va fer bastant popular perquè té un recull de moltíssims records de Vivian Leigh de la pel·lícula Lo que el viento se llevó. Una cosa una mica peculiar, però que a aquesta senyora li va agradar molt aquesta qüestió i a casa seva té com un petit museu. Ja deu ser una mica gran, aquesta senyora. Sí. Deu tindre... Bueno, l'edat no ho sé, però bastant gran, sí. Sí. I bé, doncs, clar, ara, quan vam parlar amb elles, clar, això passa perquè també, tampoc no ho he dit perquè ja ens n'anàvem una mica, però també una parenta vostra, que ara no recordo qui era, també era cosina germana de la mare del Marcel·lí, oi? Sí. Dels pares del Marcel·lí
si recordeu, el Marcel·lí que nosaltres vam conèixer, perquè va morir no fa un parell d'anys, a l'Hort del Marcel·lí, suposo que les persones que freqüenteu Horta i heu anat per allà, doncs l'Hort del Marcel·lí era molt popular perquè ell estava allà sempre permanentment i ell es deia Marcel·lí Iglesias Oliva. I el seu avi es deia Marcel·lí Iglesias Oms. I clar, llavors parlant amb elles també es va donar el cas que aquests Oms eren cosins. Sí, bueno, a més vivien al costat, Allà a Cal Iglesias. Sí, vivia així, o sigui, una casa donava amb un i al costat de la meva àvia. Era molt freqüent a Horta i la Clota, i en llocs rurals passava molt, que hi havia molts matrimonis entre cosins, sobretot, cosins germans, i clar, per això els cognoms s'entrecreuaven amb uns i altres, perquè en el fons molts eren parents de molt enrere, però eren parents, no? Llavors, no sé si teniu algun comentari a fer de... Sí, el que sí que recordo que em va dir la meva àvia referint a les bugaderes, que diguem la seva mare ho era, que ella, diguéssim, quan era petita o així, sí que a la nit la despertaven perquè diu que ja es posava sa mare cap a les 3 o les 4 de la matinada, ja començava amb el safareig i el picar amb el picador, que la despertava a vegades. O sigui que era una vida bastant dura en el sentit que no sé si era, deia ella, cap a les 4 de la matinada o així, que ja sentia el picador de sa mare en el pati amb el safareig. I això, vull dir que ella ja s'ho recorda com a nena, no? Que diguéssim que ajudava la seva mare amb aquestes coses, en encàrrecs i així. Sí, perquè clar, la Bonaventura Oms, que això crec que no ho he comentat, perquè clar, aquí he anat una mica així explicant-ho tot una mica per sobre, però per això valdria la pena, si hi ha alguna cosa que la digueu, però la que recordo que veu dir que la Bonaventura Oms, ella tenia dones que treballaven per ella. Sí. O sigui que em sembla que era el carrer Puríssima, oi, de la Clota? Sí, això no ho recordava ben bé la meva àvia, si era per aquella zona, el carrer de la Puríssima o Cal Tort, va dir algun dia, és que això no li quedava tan clar, però tenia, o sigui, primer estava amb altres bugaderes. Sí, i després és quan ja va ser que a casa seva, Cal Iglesias, bueno, era lloguer, a Cal Iglesias ja, diguéssim, no sé si ja només atenia a una família de Barcelona, o sigui, de ser una cosa que anava... Tenia jornaleres, el que, clar, aquesta època, diguem, és el que ha explicat la meva àvia. Jo entenc que també tenia, a part de lo de la casa, jornaleres que ajudaven amb aquesta família de Barcelona o amb altres que pogués atendre. I també comentava la meva àvia Antònia, que és això, que recollien la roba i la portaven cap al centre de Barcelona, que era un lloc que es deia La Posada. El carreter venia a la casa de Can Iglesias, recollia la roba, anàvem fins a La Posada i després un altre dia és quan, diguéssim, ja la persona, la bugadera, és quan anava a casa de la senyora a cobrar, diguéssim, la feina. I també tenien por del dia que plovia o així, perquè suposo que es retardava tots els encàrrecs i no... I llavors no cobraven, no ho sé, però deien, sempre estaven pendents que faci bon temps, que s'aixugui la roba, són preocupacions de l'època. Això sí que m'ho explicava la meva àvia Antònia. Sí. O sigui, ella se'n recordava molt, se'n recordava bé d'aquestes coses. Sí. I també ens havia explicat que això, que la Mercè Casas, el dia que va anar a la ciutat de Barcelona a cobrar per la feina, va ser quan al tornar ja es va trobar que la seva mare, la Bonaventura, ja era morta. La van trobar entre un pobre que demanava per casa i uns veïns li van dir, mira, que se la va trobar ja morta d'un atac de cor. Però va ser això, ella anar a Barcelona, que trigava, no sé, unes hores, i després ja al tornar ja la van avisar els veïns i així que em sembla que també va anar al capellà o al metge o alguna cosa, però vull dir, ella ja se la va trobar sa mare morta, que li havia agafat un atac de cor i ja estaven avisats els veïns. És que llavors
els pobres passaven un dia a la setmana. Cada pobre tenia el dia de la setmana que passava. El costum que hi havia. Ja. I després també recordo que havíeu dit que tenia un sobrenom que es deia la catedral. Li deien la catedral a la Bonaventura Oms, oi? Perquè era molt alta. Perquè era molt alta, sí. Més o menys això suposo. Hi ha diverses versions. Ah, sí, hi ha diverses versions. Sí, però bueno, aquesta és la que... La que pot ser. La dominava, sí. Sí. Molt bé. Doncs, bueno, si no teniu res més, doncs... Home, bé. és massa trist, no cal. No, home, que tingui a veure amb tot el tema, diguéssim, i amb la família. El dia que vam matar a la Mercè... La germana de la Mercè Casas. De l'Antònia, sí. O de l'Antònia, perdó. De l'Antònia, sí. Doncs havien vingut amb el seu marit de veure un malalt i se'ls va fer tard. I com que com es diu, a la font del Marcelino, allò era un polvorín, havia sigut, amb la guerra. I ja es havia acabat la guerra, hi havia el toc de queda. I es veu que un soldat que diu que els va cridar a l'auto, però no van sentir res, i li van disparar 7 trets i van morir a la mateixa àrea del Marcelino. Perquè allò, on està la font que ara està tancada, allò era un túnel que servia de polvorí. Ja. Com a anècdota. Clar. No, de fet, aquí per això he posat ara el quadre, perquè de fet estem parlant de la germana de l'Antònia Corcoll. Sí. Ella no era bugadera, va treballar a les fàbriques de teixits, però bueno, sí que aquesta mort, diguéssim, sí que li va sobtar, i li va colpir molt perquè era la germana gran i que les cuidava. O sigui, la germana gran feia també d'ajut, com si fos... I la guerra ja havia acabat, La guerra ja havia acabat. Ja. D'acord. Però bueno, són desgràcies d'aquelles que passen. Sí, no. Molt bé, doncs, i ara per acabar, abans no passem, simplement això, que ja que estem parlant de la feina de les dones, del rentar la roba, com que això es va preparar perquè fos del Dia de la Dona de l'any passat, doncs vam, aquí és una petita estadística que es va treure aquell 7 de febrer de l'any passat, una mica per veure la desigualtat que hi ha entre el que fa la dona i el que fa l'home. Dedicació de tasques domèstiques, l'home dedica 12,7 hores a la setmana i la dona 22,5. Fer el menjar, l'home 23,5, la dona 65,9. Fer la bugada, que és el que ocupa ara, tot i sent amb la màquina, doncs l'home el 12%, la dona el 60,7%. I els arreglos que es fan a casa, reparacions a casa, l'home el 78,2%, la dona el 9,3%. Simplement per donar colofó en aquesta feina femenina i domèstica que abans era i que fer la bugada continua sent una cosa de dones. Pel que fa a això, a la presentació, ja hem acabat. Suposo que ara puc deixar de compartir. Els que m'ajudeu amb aquests temes, deixo de compartir? Com vulguis, Carlota. Gràcies, Carlota, i gràcies a la Mercè Cantos i a Mercè López. Ara la idea seria obrir... No he vist preguntes sobre la presentació en el xat. La idea seria obrir un torn de paraules, perquè en principi tenim fins a 8:45 i he vist que s'han aixecat algunes mans durant la presentació, disculpeu, però la idea era obrir ara al final, o sigui, fer la presentació seguida, de manera que si algú vol parlar, sisplau que aixequi la mà, teniu l'opció a baix o la teniu directament amb la maneta aquesta aixecada o en el quadret que diu reaccions, si ho teniu en anglès, que a la part de baix hi ha la mà.
aixecar mà, levantar mano, raise hand o com sigui. De manera que teniu la paraula, si voleu fer safareig, doncs també, que avui seria adient, i endavant. Qui dona les paraules? Toni? Bueno, jo veig que l'Ignasi ha aixecat una mà. Si vols participar, pots obrir el micro i participar. Ignasi. Digues. Molt bé, doncs bona tarda, moltes gràcies. Bona tarda. Primer de tot felicitar-vos perquè ha sigut una estona així com molt agradable recordar una cosa de la que hem sentit parlar moltes vegades i mira, penso que aquestes històries ens ajuden també una mica tots a conèixer més i més ara que en parlem tant, aquests dies amb tot el tema que hi ha al damunt de la urbanització i això. M'ha quedat una curiositat, potser és tangencial, però quan la Carlota ens ha explicat el plànol aquell que sortia al camí d'Horta, m'has dit això, Bert, que hi ha per aquí, ja us ho diré després. I m'ha quedat aquesta curiositat Tens tota la raó. I donar-vos les gràcies. Potser és una mica... Si cal, compartiré, però com que amb això ens movem una mica així amb poca gràcia, doncs, de fet, el camí verd és la carretera que es va fer posteriorment, que primer va ser pel tramvia de vapor que venia de la Sagrera i que pujava pel carrer Garcilaso. El carrer Garcilaso, llavors allà als 15, i llavors ja per la cota més alta de la Riera d'Horta es va fer aquell tram, que és el Passeig Maragall, que va parar fins a la plaça Eivissa. Llavors aquella va ser la carretera que es va anomenar d'Horta, que era la que venia de la Sagrera. Era això. Molt bé, gràcies. M'ho pensava, però mira, més val tenir-ho del cert. Gràcies. Correcte. Carme, veig que també has aixecat la mà, si vols participar. Sí, hi ha una cosa segurament que, almenys jo ho he llegit, que no totes les bugaderes tornaven immediatament després d'arribar a Barcelona, sinó que algunes feien nit, perquè hi havia un lloc expressament on podien fer nit i tornaven el dia següent perquè, clar, el camí era feixuc i s'ho repartien una miqueta, perquè deurien acabar molt cansades, pobres. Bueno, jo això no ho sé exacte, però és molt possible que aquesta posada que diuen d'allà, això surt en el llibre de Joan Amades, en el Desideri en parla, surt a molts llocs que hi havia aquesta posada allà a la plaça Nova, no sé exactament a on, d'allà a prop de la catedral, i és probable que allà es pogués dormir. I també tinc entès que allà era com un punt de trobada, la gent que volia que els rentessin la roba portava... Sí, a vegades buscaven. De fet, el Joan Amades, en el costumari, explica que hi havia bugaderes, no sé si les d'Horta, que a vegades anaven pels carrers cridant qui té roba per rentar? Per això hi ha un estudi que van fer una comissió dintre de l'Associació de Veïns d'Horta que van fer amb una historiadora i una sèrie de dones que van ajudar a fer aquest estudi, doncs que el titulen Qui té roba per rentar, perquè era un cant una mica de dir ei, qui tingui roba per rentar, que jo m'ho puc emportar, no? Vull dir que era una mica per donar-se publicitat. Sí. Molt bé, Juanjo, sembla que també volies dir alguna cosa. Sí, perquè m'he quedat en un dubte que no sé si és que ho he entès bé o és així. Carlota, has comentat que cada dia, quan acabaven de fer la bugada, buidaven el safareig. Això es feia diàriament o és que m'ha semblat a mi? Potser diàriament no, perquè és que el procés de rentada, a veure, no ho tinc del tot això quadrat,
però el procés de bugada no durava un dia, durava la setmana, perquè, clar, rentaven una roba més neta, diguéssim, després amb aquesta mateixa aigua rentaven una roba més bruta, és a dir, aprofitaven l'aigua al màxim. Llavors, quan la buidaven, entenc que pel que he llegit, no ho puc corroborar al 100%, però crec que és així, quan la buidaven era que ja estava tan bruta que era ja el moment final de que ja la tiraven, la llançaven per poder tenir l'aigua a desbandir, els que tenien només un safareig, perquè, clar, no tothom tenia un safareig que tenia diversos compartiments. Llavors, doncs, quan estava ja bruta del tot, que ja havien fet tots els processos, era quan buidaven l'aigua. Per tant, jo crec que era una vegada a la setmana que la buidaven, l'aigua. Vale, perfecte. Gràcies. Gràcies. Hola, Glòria. Sembla que també volies dir alguna cosa. Davant de tot, felicitats. M'ha encantat la conferència. És la primera vegada que m'incorporo i trobo que està molt ben currada, sincerament. Jo et volia fer una pregunta. M'interessa molt l'estructura com a empresària de la bugadera, que parlava, has dit una cosa que era que tenia jornaleres que treballaven per ella. Aleshores, volia preguntar-te, no sé si ho sabeu o si ho sap la família, com funcionava això? Era que les jornaleres eren bugaderes i buscaven d'alguna manera a l'empresària perquè li donés feina i li donava un tant per cent? Saps alguna cosa? Sí, exactament. Clar, un estudi aprofundit de la qüestió de les bugaderes, que és molt interessant, no s'ha fet, aprofundit. És a dir, s'han fet petits treballs, perquè, clar, aquesta feina, com que no era una feina arreglada, que no quedava documentació, no està documentada. I, per tant, a l'hora de fer treballs per poder documentar amb rigor és difícil, perquè no hi ha documentació. Llavors, per exemple, la Dora Serra és una historiadora cronista d'Horta, ja una mica gran en l'actualitat, que ella va fer un treball que, degut a que la seva pròpia família també tenia bugaderes i que evidentment, va poder parlar amb moltes, que està bastant explicat moltes bugaderes d'Horta. De fet, nosaltres, quan vam fer el treball de l'Atles de l'Aigua, tota la part de les bugaderes està extret del seu treball, la gran part, perquè documenta moltíssimes bugaderes. Llavors, esclar, hi ha bugaderes, per exemple, hi ha una bugadera que es diu la bugadera rica, li deien, de la Clota, justament perquè era una dona que tenia molta capacitat, a part que era viuda i ho necessitava, es va espavilar molt i tenia molta capacitat de gestió i per tant, eren dones que ho sabien fer i que podien acaparar molta feina. Clar, aquesta feina elles soles no la podien fer i llogaven bugaderes. Jo crec que el que era que quan els donaven un tant per cent, és a dir, del guany que tenia l'empresària, per dir-ho d'alguna manera, pagava una part a la jornalera. És a dir, que d'informació sobre aquesta qüestió de les jornaleres, de les bugaderes, així en general, a la Biblioteca d'Horta hi ha tot el que s'ha publicat al respecte. Ara, un treball de recerca aprofundit no s'ha arribat a fer i penso que és la dificultat que representa trobar, evidentment, testimonis no n'hi ha testimonis de generacions posteriors, com en el cas de la Mercè, mare i filla que tenim, però, clar, directes no n'hi ha i, per tant, s'ha de prendre mà del poc que es troba. Merci. De res. Molt bé. Mira, la Maria també té la mà aixecada, més ha fet una consulta al xat, però ja ho pots fer directament a la Carlota, si obres el micro. Sí. Hola, no tinc imatge, però hi soc. Digues. És el mateix que hi ha en el xat, que heu dit que les bugaderes van existir perquè, bé, primer felicitats per la divulgació i la tasca que feu i la recopilació d'informació i que ho transmeteu molt bé. Gràcies. I heu dit que les bugaderes existien
a banda de perquè feia falta, però concretament allà on eren, perquè tenien aigua. I aleshores això m'ha agradat molt com a enfoc de no van sorgir perquè fos un bolet, sinó perquè hi havia un motiu material que ajudava i ho facilitava. I després, el dubte que tinc és que heu dit, m'ha semblat entendre, que va seguir-hi havent bugaderes quan ja existien les màquines de rentar. I aleshores m'ha resultat curiós. Sí, també sense aprofundir, perquè clar, tot això del que he llegit sobre les bugaderes és allò que treus conclusions, no? Que no són contrastades, però de fet, als inicis de les màquines de rentar hi havia moltes dones que en desconfiaven i preferien pagar algú, si podien, per poder rentar la roba perquè deien que quedava més neta. O sigui, la roba rentada a mà quedava més neta i, per tant, desconfiaven d'aquelles màquines. A més, al principi de les màquines de rentar, als anys 60, vaja, els que tenim una edat ja ens en recordem, eren màquines que no centrifugaven. O sigui, eren màquines que tenien un corró, que passaven la roba per allà dintre i que quedava mig escorregut, però vaja, ni de bon tros. Llavors, esclar, van subsistir encara, sigui perquè les màquines encara eren poc aconseguides o perquè desconfiaven de les màquines i encara les bugaderes encara hi treballaven. Va subsistir durant anys bugaderes i primeres màquines. Hi ha un article, de fet, em sembla que és a un butlletí de la Clota, em sembla que és, que fan una entrevista amb una de les últimes bugaderes. La Joaquima Botell i l'Àgueda Samsó són unes de les últimes bugaderes que, si no recordo malament, als principis dels 80 encara rentaven. Segurament no rentaven amb la mateixa quantitat, però encara exercien com a bugaderes. D'acord, gràcies. De res. I una altra pregunta. Aquest merder que hi ha amb tot de la zona de les bugaderes del costat de Llobregós, l'altre dia vaig passar pel carrer Estoril i està tallant una quantitat d'arbres. Té a veure amb això? A veure, sí que té a veure, el que passa que això no s'hi pot fer res. O sigui, a veure, aquí penso que la Dolors, oi que estàs connectada, Dolors? Sí, està la Dolors. Dolors, si vols participar. Sisplau, la Dolors forma part d'aquesta plataforma que estem fent tot això, però m'agradaria més que ho comentés ella. Que estan tallant arbres, jo no ho he vist encara. A veure, el que pot passar és que estiguin començant... Jo sí que vaig passar ahir perquè estem preparant una activitat per les escoles en aquesta zona i vam passar per Granollers i vam veure que la casa que s'ha d'enderrocar de Granollers 25 ja estaven traient el que és la fusteria. Llavors pot ser que estiguin començant a fer algunes tasques de preparar la promoció que es farà. Però en principi la llicència encara no està donada. O sigui que estan fent previs però no estan començant ni a enderrocar ni a construir. El que passa que evidentment construiran quan tinguin la llicència, d'aquí 4, 5 o 6 mesos, ja se començarà a fer la construcció, s'enderrocarà el que serà tota aquesta parcel·la amb aquests arbres magnífics que hi ha a la cantonada entre Granollers i Baixada de Can Mateu i agafa un parell de parcel·les més. I és això l'àmbit de l'actuació aquesta. No sé si he respost el que m'has dit. Sí, gràcies. És així. Merci. Sí, hi havia la Maite, que també comentava al xat una cosa, si li vols preguntar directament o comentar a la Carlota. Bé, jo recordo que la mare havia comentat això, que les cases benestants utilitzaven molt les bugaderes, per això que encara que als anys 60
encara hi havia rentadores, però que tenien una mancança, clar, molt important, no? Doncs encara utilitzaven aquestes bugaderes, perquè, clar, la qualitat de la roba, de la neteja i com deixaven la roba, doncs era molt més important. Feien una feina que era, bueno, fantàstica. Jo recordo que la mare això ho havia comentat. O sigui, la teva mare era bugadera? No, la meva mare no era bugadera, però quan va arribar aquí a Barcelona va estar treballant com minyona, no? Va començar a treballar de minyona en unes cases de per allà del carrer Balmes, i aleshores, clar, allà ella tenia, ja després es va casar, ho va deixar, etc., com en aquella època es feia, però encara tenia relació amb altres minyones, amigues seves i tal, i comentava això, que clar, que tal com deixaven la roba a les bugaderes... Sí. Veus, això corrobora això, que eren millor les bugaderes que la màquina. Sí, això ho comentava ella. Sí. Mira, la Mercè, o no sé si és la Mercè Cantos o la seva mare, que volen participar. Endavant. Sí. Un comentari sobre això que es deia, com es buidaven els safaretjos, que s'hi anaven reguerot, això. Totes les cases tenien el seu hort, més gran o més petit. I quan buidaven els safaretjos, anava a regar l'hort, perquè llavors el sabó era de soja. No soja, de sosa càustica es feia servir. I llavors això, quan és tan diluït, les plantes ho admeten. Però quan van sortir els sabons àcids que hi ha ara, llavors això no, perquè ja mata les plantes. Naturalment. Llavors ja van canviar. Però això ha sigut molt cap aquí. Però en aquella època es feia per servir per regar els horts de les cases. No anava al carrer. Està bé. Sí. Comentari només perquè jo ho havia vist a casa. Clar, i tant. Però quan van sortir els sabons àcids, això ja es va canviar. Molt bé, gràcies. Si hi ha algú més que vulgui explicar alguna cosa o preguntar. Bé, no sembla que hi hagi cap pregunta més. Sembla que no. Bé. Sí, mira, Glòria, m'ha aixecat la mà. Digues. Sí, jo volia comentar. A Horta, concretament, venia a ser com una mena de ciutat d'estiuatge a la burguesia, no?, catalana. A veure, Horta era un poble absolutament rural. El que passa és que a finals del 19, molt a principis del 20, va començar a haver-hi l'Eixample d'Horta, perquè, clar, això ja va ser un fenomen que es va donar molt en pobles de la perifèria del Pla de Barcelona, que els camps i la producció agrícola van començar a davallar i moltes terres que eren de cultiu es van començar a parcel·lar. Llavors, en aquell moment, degut a Horta, degut, entre diversos factors, a l'arribada del tramvia, el tramvia elèctric, que va arribar el 1901, doncs era molt més fàcil desplaçar-se cap a Horta. I com que, evidentment, Horta era una zona d'aires purs i que la gent tendia a anar cap a les afores de la ciutat justament per poder estiuejar i tot això, doncs va ser quan es van parcel·lar terres d'Horta, que van ser terres de Can Cortada, Can Mariner i Can Quintana, que són tots els carrers de Campo Amors, Salses, el carrer Feliu Codina i tots aquells carrers. Tot allò havien estat camps de conreu i després, a partir de molt a finals del 19, principis del 20, Horta es va començar a tenir això, que era un lloc per anar a estiuejar.
que eren gent que es passaven l'estiu en les cases, que encara es poden veure moltes al carrer, sobretot al carrer Campoamor. O sigui, però, clar, Horta és rural, eminentment rural, evidentment. Fins a aquella època, la gent... Horta, a més, era absolutament allunyada, perquè no entrava ni en els plans de l'Eixample i es va incorporar a Barcelona el 1904. O sigui que un poble d'estiuejants pròpiament no es pot dir, però sí que va començar a haver-hi tota la zona d'estiuejants a partir d'una època. Merci. Si hi ha algú més que vulgui, encara tenim uns minuts de temps. Sembla que no hi ha més preguntes. Sembla que no hi ha. No sé si algú, el Juanjo o el Joan o tu mateixa, Carlota, voldrà explicar la propera programació perquè continuarà arribant. Sí, de fet, tenim pensat el tema, encara no sabem el títol, encara no, però serà, em sembla que abans ho hem dit, a veure... Sí, el Joan poder té alguna cosa preparat, no? El 19 de maig serà el del maig. Inicialment parlarem de tot el tema de les oliveres. Tota aquesta qüestió que, a més, no solament, suposo que tothom n'ha sentit a parlar d'aquestes oliveres que s'han plantat a la Ronda del Guinardó. Nosaltres ho hem divulgat a dintre de la gent que normalment ens connectem i, de fet, no només és el tema pròpiament d'haver recuperat aquestes oliveres, sinó el fet que estan vinculades amb una casa, una masia, el Mas Viladomat, i llavors amb això farem un dimecres del Pou. I llavors el juny es farà sobre els límits del Guinardó, és el Guinardó com a barri, els límits que hi ha i centrat en tot aquest tema, això ho exposarà el Joan. De moment només tenim això i esperem a veure si amb una mica d'esforç... Perdó? Ens sentiu? Que el dia 16 el que faríem seria de juny, si potser ja ho podrem fer així amb el local, el Mas Guinardó, esperem, una mica parlar del territori, com era conegut antigament el Guinardó, perquè ara sabem molt bé els límits i com és una casa on està situada, doncs diem, mira, el carrer tal, número tal, però des dels romans fins a l'any 1000, com s'organitzava el nostre territori, de qui formava part? Com funcionava l'organització territorial d'aquests territoris de fora de Barcelona, fins a quin punt eren de Barcelona, fins a quin punt no eren ben bé Barcelona, perquè la gent deia anem a Barcelona, si estaven a Barcelona. Faríem una mica de repàs de tota l'evolució de l'organització territorial centrant-nos en el Guinardó, de qui formaven part el Guinardó, perquè realment la paraula Guinardó és de començaments del segle XX, que es comenci a identificar un territori amb aquest nom. Fins a aquella època, si tu a una persona li deies Guinardó, el màxim que podia recordar era el Mas Guinardó, però no un territori. Com a barri és molt recent. Abans de ser Guinardó, com se'n deia aquest territori? Quins noms tenia? Bé, doncs penso que hem arribat una mica al final. Agraïm molt que hagueu assistit, perquè, clar, teníem una mica de temença, a veure si podem fer-ho, a veure com surt. Espero que s'hagi pogut... És diferent, vull dir, evidentment no dona el joc de poder fer un col·loqui més obert i que és més agraït, no? Però, bueno, de moment tenim el que tenim i en fi, espero que hagi anat bé i que tothom estigui